Bon dia. Em dic Anna Miller. Bon dia. Em dic Lina Taylor. Soc d'Andorra la Vella. Si no li sap greu, d'on és vostè? Soc de Denver, a Colorado. Encantada. Ara mateix soc estudiant. I vostè, a què es dedica? Ara mateix no estic treballant. Gràcies per preguntar. Avui estic visitant Caldea. També hi és de visita? Sí, també hi soc de visita. S'hi està molt bé. M'ha agradat parlar amb vostè. Que vagi molt bé la seva estada. Igualment, que vagi molt bé. Que tingui un bon dia. Bon dia. Em dic Anna Miller. Bon dia. Em dic Lina Taylor. Soc d'Andorra la Vella. Si no li sap greu, d'on és vostè? Soc de Denver, a Colorado. Encantada. Ara mateix soc estudiant. I vostè, a què es dedica? Ara mateix no estic treballant. Gràcies per preguntar. Avui estic visitant Caldea. També hi és de visita? Sí, també hi soc de visita. S'hi està molt bé. M'ha agradat parlar amb vostè. Que vagi molt bé la seva estada. Igualment, que vagi molt bé. Que tingui un bon dia.